diàleg pel coneixement, UAB Societat, que avui tractarà la temàtica d'economia avui. I benvinguts tots vosaltres, autoritats acadèmiques, autoritats del Govern de Catalunya, companys, amics, convidats, membres del Consell Assessor Professional. Agraïm tots, la UAB, per les agendes dels doctors Borrell i López Casasnovas, amb certa perseverància per part meva, hagin quadrat, però bueno, aquí estem, hagin quadrat per aquest dia, per aquesta hora i per aquest campus de la UAB, on l'escola de postgrau està intentant recuperar-se, impulsar-se, i ja hem fet, respecte al primer diàleg, algun canvi. L'overbooking ha trigat uns dies més perquè hem guanyat 50 places, hem fet obra, estem guanyant espais per a no haver d'anar a altres llocs que ens ho poden tenir aules més grans i potenciar l'escola de postgrau. El gestor ha estat alt en el primer diàleg. Agraeixo totes aquelles felicitacions que em vareu fer arribar per arribar als mitjans, però el mèrit és des de l'ESLIFI fins al màxim càrrec tècnic, que són els que treballen per a que avui estigui tot de la millor manera i amb els mitjans que tenim per a la vostra satisfacció i gaudiment intel·lectual. Per una estona estarem pendents d'escoltar reflexions en un àmbit de llibertat, d'espontaneïtat i res s'ha preparat. Aquest és el mèrit. I com que no està fent diàlegs Borrell, López Casanova, i no de monòleg meu, jo he complert la gràcia de dret, això que ens diu a la Cristina a mi, que no som capaços de sintetitzar molt, perquè som de dret. Jo he intentat complir amb l'objectiu que vaig posar en marxa aquests diàlegs. No haver de presentar els dialogants, i ho he aconseguit. Quan acabi l'acte, si la rectora arriba a temps, farà la cluenda, i a més, anunciaré ja el tercer diàleg. Estem per gaudir de vosaltres, esperem. Gràcies. Bona tarda. Com diu la Maria José, no cal que ens presentem. Jo us diré que responc amb molt de gust la invitació de l'Autònoma. No és la primera vegada que col·laboro amb aquestes activitats, a la vella manera, no amb la nova empenta que hi està donant ara l'autora Feijó. I per mi, li agraeixo molt a més que ens hagi posat amb el Josep un tema amb el que és més probable que hi hagi confluències que dissidències. Ella sap que si hagués posat altres temes haver hagut de mostrar per coherència i dissidències, el Josep ho sap perquè ens hem mailat, ens hem enviat correus a vegades amb algunes coses que un o altre ha dit sobre acords i desacords, i per tant avui m'és simpàtic estar amb ell, amb el qui, persona que li tenc apreci des de fa temps. De fet, vam fer un curs junts a la Pompeu d'Economia Pública Aplicada, on tu venies els divendres i jo feia classe els dijous, i compartíem el que era la teoria amb el seu coneixement més aplicat. Per tant, és una retrobada que em fa satisfacció fer. Jo he preparat un pot de PowerPoint, no per trencar diàleg, sinó per posar sobre la taula alguns elements que me semblen prou importants per dedicar-hi atenció per part de tots nosaltres. Si vol posar la presentació i el passador. Però, Josep, si hi ha coses que t'assembla que pots entrar directament amb algunes de les apreciacions, feel free, perquè ho he fet amb la intenció de posar material pel pensament. La part global de l'anàlisi econòmica me permetrà aterrar l'espanyola, i un poquet faré un comentari final a la catalana, que serà ja la part més provocativa. Per tant, on estem? Mireu, noves col·legues de la macro d'aquí, que són companys de departament,
però la macro està bastant lost in translation. No sé si recordeu la pel·li de... Ell pensa que és pel fet de que no coneix l'idioma quan va al Japó i no és capaç de fer-se una idea de com ha canviat el món, però en realitat no és l'idioma, és ell que ha envellit. La macro està pensada, es va pensar d'una manera que avui en dia ja ha destapat les múltiples crítiques, aquí en poso algunes, Paul Romer, antic responsable del Banc Mundial, obertament ha criticat l'enfocament econòmic, Oliver Blanchard, Fons Monetari Internacional, reconeix que estem navegant a l'ull, estem improvisant, estem fora de tota ortodoxia. Estem en el terreny de la no convencional i la macroeconomia, la política monetària en particular, s'ha oblidat de que hi ha més coses que no són estrictament les variables de fluxos monetaris, com per exemple els canvis demogràfics que tenen efectes en els tipus d'interès que ara es comencen a reconèixer. La població acaba de creix més, fins i tot en alguns països baixa. L'altre dia utilitzava una frase de l'economista que era molt forta. D'aquí poc, 20 anys, Nigèria tindrà més població que tota Europa, comptat Rússia, junts. Nigèria, soleta. Això és l'envelliment de la població. Els avenços de productivitat acabada són més marginals, són molt moderats. Els avantatges fàcils de recollir en productivitat ja s'han recollit, és com les pomes fàcils ja les ambaixades de l'arbre, ara el que hi queda necessita una escala, necessita és amb molt més dificultat que es produeix l'avenç tecnològic. I el que tenim en aquests moments d'avenç tecnològic el que fa és polaritzar més encara el mercat de treball i la resposta de política de benestar, que forma part del que és el meu modus vivendi, ni que sigui la producció acadèmica, és el que s'està produint un benestar molt desigual, un benestar, una desigualtat, una societat molt poc inclusiva. Aquesta és una dada recent, molt interessant en el meu punt de vista, que posa com ha variat a nivell de l'Europa dels 15 la renta mitjana per grups d'edat. I és espectacular veure com des de pràcticament el 2008, començament de la crisi, la renta mitjana dels que aconsegueixen renta dels grups de 18 a 24 anys és encefalograma pla. Respecte de la línia puntejada de dalt, que són els de 50 a 64, i entre mig tenim els de 25 a 49. Això va per barris, aquestes són les xifres espanyoles, que ens donen, com es veu, pràcticament un increment pràcticament nul entre el 2005 i el 2014 per la població aquesta dels joves que tenen tanta dificultat d'accedir al mercat de treball. Creixement no és suficientment inclusiu, la desigualtat global certament es redueix. Es redueix per l'impacte que tenen els països asiàtics en el seu creixement, però augmenta dintre de la majoria dels països. L'incidència de l'atur de llarga durada comença a reduir-se, però es manté nivells més elevats, i el progrés tecnològic que domina en aquests moments el que fa és substituir el treball més replicable. Això afecta un ample segment de població no qualificat i això es tradueix normalment en una polarització de l'ocupació i dels salaris. Tinc alguna gràfica que veureu en un moment. I això genera un procés de guanyadors i perdedors. La globalització és bona perquè a nivell global disminueix la desigualtat, encara que l'augmenti dintre, països, però com que l'augmenta dintre de països, genera guanyadors i perdedors que no són en aquests moments objecte suficient de la política social. L'estat de benestar és bastant inert, continua amb les velles polítiques. Això són les dades que ho deixaré a l'escola per si algú té interès i em feia, si no, el dubio pro reo, que si ho dic és perquè tenen dades suficients com per poder-ho afirmar, però que ha passat en la desigualtat econòmica entre països des de l'any 1820 fins al 2008, que són les darreres dades, fixant-nos amb els colors. La desigualtat entre països ha baixat, dintre de cada país ha pujat. I aquesta és la història. I amb l'atur de llarga durada veiem també que amb els principals països, àrea euro, encara no ha entrat a la focalització d'Espanya, aquest és un símptoma bastant general. El del progrés tecnològic i la polarització, tant de l'ocupació com del salari també, això és la famosa
trompa de l'elefant, que se'n diu ara, però està més que demostrat, són dades en aquest cas dels Estats Units, que és aquí on hi ha més evidència empírica del que ha passat a la polarització dels salaris des del 80 fins al 2005, que són les dades disponibles pel Brankovic. També sabem que hi ha un envelliment demogràfic espectacular, no cal que us ho digui, però tot va a la baixa, està en sota de les tasses de reposició. Per tant, de cada vegada perdem un llençol. El debat sobre la productivitat que vas comentava, de Gordon, el Robert Gordon és el que més ha analitzat això del cherry picking, agafar els ingressos de productivitat fàcils, ja els han fet, ara queden les difícils, necessites una escala i necessites mirar si és prou madura per passar de la invenció a la innovació. Val. A nivell ja un sum més europeu, creixement de la Unió Europea molt dèbil, la previsió del 2017 és de 1,6, amb una inflació de 1,2, amb una diàspora molt gran, amb una variança molt gran, com veurem d'aquí un moment, riscos associats al deteriorament del comerç mundial, que reflecteix amb un cert retrocés general d'exportacions. A Espanya veurem que no se'ns aplica de moment. Consum privat continua sent el motor de la recuperació a la major part dels països, tot i que es fonamenta majorment en divergències en les tasses d'estalvi de les llars. La divergència entre diferents països, el que està passant a les tasses d'estalvi ha augmentat. Espanya té una foto lletja amb aquests termes. Bé, el que us deia aquí, ara ho intento mostrar amb les últimes de les estadístiques disponibles. Això forma part de l'avantatge d'estar, com he estat fins ara, en el Banc d'Espanya i proper al Servei d'Estudis, que tenia la informació online i superactualitzada. Per tant, ni que sigui per aquesta cosa, ja crec que valdrà la pena si algú té interès. Mireu la tassa d'estalvi a Espanya, com ha baixat. Per tant, estem alimentant consum privat a través de la reducció de l'estalvi. El que passa en Europa en l'últim any, el teniu aquí fins al quart trimestre, la Q4 aquesta del 2016, entre diferents països, Espanya sobresurt, després faré un comentari pel que fa al creixement del PIB i el que són també les expectatives pel 2017, sobresurt, però s'estan produint alguns fenòmens que preocupen, com per exemple que es reprodueix això que se'n deia el decoupling, el desaparellament. Mantenim un tipus d'interès pensat en la mitjana de la Unió Europea quan els països que formen la Unió Europea tenen tasses molt divergents, tant de creixement com d'inflació. Per tant, alerta que això el que acabarà fent, com estem veient ara, que per alguns països els tipus d'interès reals siguin negatius. I en tipus d'interès reals negatius és una invitació a l'endeutament i és tornar a la vella manera de fer funcionar l'economia. Tot això té a veure amb el comportament del Banc Central Europeu, que per assegurar que la reactivació econòmica pugui un dia portar aparellada aquesta inflació que té com a objectiu entorn del 2%, ha inundat de liquiditat les economies, els agents econòmics, de la zona euro. I fent això, ha seguit la pauta de la Reserva Federal i del Banc del Japó i del Banc d'Inglaterra. No és que vagi embogit el senyor Draghi. Això són les dades que valen això que dic en termes del que ha passat amb els balanços del Banc Central Europeu, amb el que ha sigut el tipus d'interès, fixem-nos ja traspassant el que és el negatiu. Les disparitats que hi ha entre els bons a la zona euro a 10 anys, el decoupling, el desaparellament que us deia abans, la zona euro sembla igual pel que fa al tractament de la política monetària, però és molt desigual pel que fa tant a la política fiscal com a les realitats econòmiques respectives. Això m'ha permet explicar que les previsions a mig termini que fa la Comissió Europea, tot i que té fixat determinats criteris, per exemple el d'inflació, el vol entorn del 2%, 0,4 amunt, 0,4 avall, però ja veiem que hi ha països que l'estan superant.
Alemanya, Espanya, Àustria estan ja per sobre, mentre que altres estan molt més enfonsats, 0,8 és Irlanda. El diferencial d'inflació entre Espanya i la Unió Europea, la mitja de la Unió Europea està tornant a pujar, cosa que és el que fa que per un mateix tipus d'interès, amb una inflació tan diferencial, el tipus d'interès real, descomptada la inflació, sigui negatiu. Ràpid ja vaig, per no abusar de la intervenció del Josep. Això són les previsions d'Espanya, pot pujar, en lloc de 2,3 es diu que seran 2,5, sempre em fa gràcia perquè criticaven el Banc d'Espanya perquè encertava poc les previsions de creixement, però el Banc d'Espanya ha fet fins ara una sola previsió a l'any, i en canvi el que encertava més era ESADE, però ESADE feia previsions cada 2 mesos. Llavors, si ajustes la previsió, al final és més probable que encertis. Ara el Banc d'Espanya també ajusta previsions per allò que no es pensin que són del tot burros. L'atur el tenim en aquests nivells, etc. La inflació anual a partir de la intertrimestral, agafeu-vos fort, de la intertrimestral és el 3,4. 3,4 entre trimestres. Clar, nosaltres podem explicar-ho, no som un poquet de temps. Si el trimestre de referència a l'actual era un trimestre que era molt baixa la inflació per un conjunt de coses que eren coetànies a la conjuntura, preus de l'energia, el moment en què baixa el tipus d'interès ja a zero o negatiu, que remonti un poquet, luce mucho, si sol projectes a tot l'any, 3,4. Fixeu-vos la xifra, faig la broma aquí sempre dient, me pescaré a eleccions a Espanya, perquè amb una inflació d'aquesta que algú pot manipular políticament i dir que és un 3,4 com si fos no conjuntural, sinó permanent, i estàs donant indexació de pensions del 0,25, qui s'atreveix a fer eleccions en tota la població major de 65 anys molesta per aquest diferencial. Per tant, això és la broma de que no hi ha. Crec que, bueno, el que us deia, en plan ja més seriós, amb què em fonamento per dir el que dic. Llavors, futur mediat. Estem a l'empara de la balança comercial, que això és nou, tenim saldos positius, malgrat el consum privat creix. Normalment els saldos són negatius, perquè quan el consum creix, creixen molt les importacions, més relativament que les exportacions, i això deteriora la diferència, el saldo. Ara no, això és nou. No sabem fins on aguantarà això, però fixem-nos que aquesta balança comercial positiu té l'empenta de les exportacions, el que l'euro estigui baix ajuda. Quan el Banc Central retiri totes les injeccions de liquiditat, veurem que l'euro torna a pujar i no serà tan fàcil exportar com és ara. Sembla que aquí no descobreixo la roda. Està afectada per els béns de cua, que se'n diuen, els costos baixos de la balança energètica. Tenim una dependència energètica de nassos, però com que se depenent energèticament no costa gaire perquè el que és el preu del petroli és relativament baix, tot això ens juga favorablement i hem tingut anys turístics rècord. D'altres coses, per el que és la geofísica del món que ens entorna i que hi hagi guerres o no hi hagi guerres a la zona del Mediterrani. Ja us ho dic, que a Menorca no hi ha cap més gent, per si algú s'animava. Llavors, això permet no passar pena pel que és el cost financer del deute, perquè com que el cost financer és tan baix, el que augmentem deute en lloc de baixar-lo, com si ara no ens amarga, tot i que això a futur pot complicar molt la vida. Estem amb el que jo considero disbarat de tipus d'interès reals negatius, de la manera tan diferent i el tipus de bons que el Banc Central Europeu compra, per injectar liquiditat, compra bons. No pot comprar els bons que emeten els bancs. Compra els bons que emeten grans multinacionals o grans empreses que tenen unes determinades característiques de solvència. Però, clar, això fixeu-vos en un mercat com distorsiona. Si tu te dius Dia, encara que siguis una empresa que és més francesa que espanyola, l'emissió de bons a aquesta gent els surt pràcticament gratis, perquè tenen la demanda captiva del Banc Central Europeu que compra
tot el que emeten per bé d'injectar liquiditat. Si en lloc de dir-te dia, dius que Bravo ho tens més cru, les emissions són les teves, i tot i que hi ha liquiditat, has de passar a través dels bancs sense l'actuació aquesta directa, demanda que activa, que te ve del Banc Central Europeu. I d'aquesta cosa que ja ha entrat en el nomenclàtor de molta gent, un imaginari que ningú podia haver imaginat en el passat, que ara hauràs de pagar per dipositar estalvis. No és que no te donin res, és que ja te carreguen els costos de guardar-te els diners. Llavors, l'únic que te queda per comparar és que te costaria posar-ho en una caixa forta. En realitat, estem en aquest nivell. Voldria destacar també, i vaig acabant, que el context és complicat d'interpretar perquè qui fa el que no predica i qui predica el que no fa. El govern se l'acusa de practicar, el govern central se l'acusa de practicar austeritat, però en realitat austeritat no en fa, si fa dèficits per un tubo. Si fes austeritat no tindria dèficits. I precisament gràcies a aquests dèficits ha animat el consum públic en determinats moments, en les èpoques electorals, i ha fet keynesianisme, que és contrari al discurs que normalment fa el Partit Popular, que és més liberal que no keynesià. I llavors Europa, que els hauria de renyar, ens hauria de renyar per fer el que fem, tampoc es pot renyar molt fort, perquè gràcies al que fem estem creixent més que ells. Clar que tot això és curtplacista, que sabem que no podem fer això in eternum, i que la clatellada pot venir al final, però com que en la política només existeix curtplacisme, qui dia passa i empenya. Llavors, l'anar bé va. Dos ocupacions creades en precari per una té complerts destruïda, a temps també, no augmentam el pes de les rentes salarials a la comptabilitat nacional, malgrat estem creant molta ocupació, perquè destruïm un cos complert, un salari complert, per fer-ne dos de temps parcial. Altres aspectes molt importants, no han canviat de model i hi ha indicis, tentacions, de continuar reiterant-nos amb errors. La banca, per mi, continua sent esgraó feble, rentabilitat la tenen per terra, l'eficiència bancària la salven les comissions d'aquells qui les paguen, perquè això ja és un poc un bazar turc. Si tu tens capacitat de negociar amb les entitats bancàries, t'exigeixes quasi bé com una porta, perquè tens múscul per fer aquest tipus de negociació. Els tribunals estan a l'ordre del dia en el seient de davant, el que condueixen aquest tipus de problemes, perquè són els tribunals els que decideixen. Ahir van decidir, el Suprem, que no hi havia retroactivitat a les clàusules. I això és completament, per tant, un escenari incert per les entitats financeres, però en funció d'això te va directe al compte de resultats. Estem amb un problema molt gran que no s'identifica prou bé, al meu entendre, que és la necessitat de refer l'Euribor. L'Euribor indexa el 90% de les hipoteques en aquests moments vives i l'Euribor sabem que és un indicador que és mort en aquests moments. Aquest indicador, per qui tingueu un poquet d'interès, el crea una institució sense ànim de lucre que presideix el president de la Comissió Nacional de Mercat de Valors de Bèlgica. Està basada en enquestes que són revelació de preferències esbiaixades, és voluntària la participació. En aquests moments hi ha ja moltes entitats que no hi volen participar, perquè recordeu, les que varen participar en el passat, com que mentien efectes de manipular l'Euribor, els hi va caure unes multes milionàries i, clar, era voluntari participar. I qui participava més amb voluntat? Tots aquells que pensaven que és una manera de manipular l'Euribor. Llavors, això es va descobrir, hi va haver sancions molt fortes i està a la premsa les entitats que ho varen fer. Aquests s'han retirat i ara la base estadística per calcular l'Euribor, que seria una mena d'interbancari, és molt dèbil, no et sap molt bé. El que sabem de moment només és que va amb la metodologia actuant, va baixant, i això fa que els bancs encara vegin més erosionat els seus balanços. Hem de substituir l'Euribor. Pels més interessats, recordeu que hi havia una cosa que es deia el MIBOR, que era Madrid, ara és EUR, d'Euribor. Passar del MIBOR a l'Euribor, que ho van fer,
des del banc, no va tenir massa problemes perquè passaven d'amunt cap avall, tothom content, passaven cap avall perquè l'euro es donava un tipus d'interès més baix. Ara fer el procés a l'inrevés, imagineu-vos la litigiositat que això generarà. Gent que té hipoteques, les té indexades amb Euribor, que li posaran una altra cosa perquè se'ls hi ha de posar un altre indicador que serà més elevat, i això acabarà en el jutjat segur, perquè estan variant les condicions en les que es van ensignar les hipoteques. Això és una bomba de rellotgeria que no es presta prou atenció, però encara complicarà més aquesta part judicial. Un pot ja la visió més subjectiva, si és que no ho ha sigut prou o penseu que ho ha sigut massa. La política ho envaeix tot massa. Sincerament, la manera en què es diabolitza l'actuació, es demonitza el tema del Banc d'Espanya, no té cap ni peus. Vull dir, no té cap ni peus perquè un governador es pot equivocar perquè no n'ha sabut més, però jo dels tres governadors que he conegut en l'època que hi he estat, ningú s'ha posat un euro a la butxaca. I això és una causa molt diferent a la penal del que manipulava comptes per posar-se a la butxaca. Per tant, anar tots en el mateix rebuf, i el Miguel Ángel Fernández Ordóñez no és que li tingui cap simpatia particular, ha estat un governador més, però em sembla que ens està impassant molt en posar-lo al mateix sac que alguns d'aquests gàsters nos veremos en el infierno. Catalunya no se'n surt malament amb la indústria i l'exportació com a esperança. La indústria 4.0, el tèxtil sobretot, ha fet una reconversió de nassos. Ben cert que era més fàcil fer la reconversió de la tèxtil que la de metal·lúrgica. Els bascos amb això sí que han mostrat que la seva intel·ligència, però la seva intel·ligència, la seva capacitat de fer coses. Nosaltres ho estem fent i, per tant, donem-ho per bo i agraïm l'esforç que fa tota aquesta emprenedoria. I la part de la societat catalana, que us he dit que no sapigueu, estem a la disjuntiva entre allò nou que pot venir i que molts pensen que no pot ser pitjor que el vell que ja tenim, versus altres que diuen millor dolent conegut, perquè altrament, en principi de Peterson, pot empitjorar. I aquest és el meu testament, que vaig escriure el 31 de març, on explicava això que us he dit ara des del punt de vista narratiu, més literari, i que en realitat amb el resum de la meva intervenció és que la situació actual que té l'economia espanyola no les tinc totes. No sé si no les tinc totes, no va dir que era una castellanada, però a Menorca ho deia en el sentit que no estic segur que estiguem amb pa per avui i fam per demà. I gràcies i perdoneu per aquest moment. Bueno, jo ara quedaré fatal, perquè no... Quedaré fatal perquè no he posat res i el que puga dir no tindrà ni punt de comparació amb el que ha explicat el professor Guillem, que ha vingut aquí amb la lliçó ben apresa i els deures fets. Per mi també és un plaer compartir amb ell aquesta trobada i en quant a la contumàcia, la perseverància de la vicerrectora, els hi puc donar testimoni de que és absolutament inassequible el desaliento, com es deia, no? I per això estem aquí tots dos. Jo vinc de donar... Tinc que dir també que estic amb inferioritat de condicions perquè vinc de donar quasi 4 hores de classe a la Pompeu Fabra i vosaltres, que sou docents, sabeu que al cap de 4 hores de classe el cervell ja està una mica en blanc. També és a mi de la Pompeu. Sí, soc bastant promiscuo, aprofitant que ja estic jubilat de la Complutense, doncs vaig fent picoteig aquí i allà. No? Jo no he preparat una explicació i li agraeixo molt que ell ho hagi fet, però si voleu que us digui una cosa, jo no sóc un economista, ho tinc que reconèixer, tu ets un economista, jo no sóc un economista. Bueno, sí, tinc una llicenciatura en ciències econòmiques i fins i tot tinc un doctorat en ciències econòmiques, no? I des d'aquest punt de vista, pues sí, es pot dir que acadèmicament... I fins i tot tinc una càtedra, una càtedra que em sembla que ara es diu de Fundamentos de l'Anàlisi Econòmica, no? Quan la vaig treure no es deia així, la vaig treure es deia Matemàtiques per l'Anàlisi Econòmica, però després... Mentre jo estava d'excedència, 25 anys d'excedència de la universitat, doncs han anat canviant el nom de la meva càtedra i quan ja he tornat m'he trobat que jo soc catedràtic, o era catedràtic fins fa poc temps, perquè ara ja estic jubilat,
de fundamentos de l'anàlisi econòmica, per tant, algo d'economista de tindre, dic jo, no? Algo de tindre. Però no, de veritat que no em sento un economista i tinc bastanta reticència envers la ciència econòmica com a tal. No? La meva formació bàsica és enginyer. Jo vaig fer enginyeria aeronàutica, un error de joventut, se'n fan molts. Vaig passar 5 anys estudiant com una bèstia, coses que no m'han servit mai per res. L'aerodinàmica supersònica i termodinàmica dels estats magnetofluïts, que són molt divertits, molt complicats, molt difícils, i que a mi m'han sigut completament inútils, perquè no hi he treballat mai, però que et dona una certa formació dels neurones, no? T'orienta els neurones en una determinada direcció. No és la millor formació per fer política, jo diria que és una molt mala formació per fer política, perquè et fa ser... et violenta falsejar les dades, no? O sigui, et costa dir que les coses no són com són, no? T'han entrenat d'una altra manera, no? Però quan ja estava estudiant a l'escola d'enginyers, vaig fer econòmiques al mateix temps, perquè vaig donar compte de que la enginyeria sola no li faltava algo, no? O sigui, estava molt bé, però... I la veritat és que em va resultar molt interessant. Ho vaig estudiar una mica a Salt de Mata, i després, quan vaig acabar, em van donar una beca Marc per anar a estudiar amb algo que m'ha marcat segurament, que era un centre d'estudis que tenien a França sobre enginyeria econòmica, on posaven junts estudiants d'enginyeria i d'economia. I els agafaven un sector concret, en aquest cas era el sector de l'energia, i els hi feien veure els problemes de l'energia des de la seva vessant enginyeril, tecnològica, i la seva vessant econòmica, no? O sigui, com funciona una refineria és un problema absolutament de termodinàmica, no? Ara, què en fas de lo que en treus i com portes lo que cremes és un problema econòmic. Això em va demostrar i em va ensenyar una mica la gran vinculació que hi ha entre una cosa i l'altra. I avui n'hi ha més que mai, perquè avui ens demanem què hem de fer amb els robots, no? Els hem de desenvolupar tecnològicament. Puc assegurar, vinc ara dels Estats Units i torno una mica esfereït, perquè tecnològicament fins de poc serem capaços de fer quasi qualsevol cosa. Però com ho pairem socialment, no? I abans ja he citat la literatura de la socioeconomia o de la frontera entre política i economia i tecnologia, la gran pregunta és: hem de posar un impost als robots per evitar el seu desenvolupament i per drenar valor afegit i donar-lo amb aquells que perdran la seva feina inevitablement perquè la seva feina serà feta millor i més ràpid i més barata per una màquina? O no, o al contrari, el que hem de fer és que quan més treballen les màquines, menys treballarem els éssers humans i tindrem al final el dret a la droit à la paresse, no? Que deia el pensador francès. Però aquest problema, a fi de comptes, ja el vam tindre amb la màquina de vapor, no? Potser d'una manera encara més bèstia, perquè vam substituir força animal per força mecànica amb unes proporcions enormes. Ja vam tindre els ludites. No tornem a repetir una mica la cosa una altra vegada. Després vaig estar a Stanford, a la Universitat Americana, com sabeu, i vaig insistir en la relació que hi havia entre l'enginyeria, les matemàtiques i l'economia, en un departament que es deia algo així com Applied Engineering Economic Systems, no? Anàlisis aplicat de sistemes d'enginyeria i economia, no? Posaven un sistema i te'l feien estudiar both des del punt de vista de l'enginyer i des del punt de vista de l'economista. I en aquella època, jo me'n recordo, estic parlant de la guerra del Vietnam, eh? Estic parlant de Franco, encara estava viu. Jo com a economista, com a enginyer que s'havia dedicat una mica a l'economia, pensàvem que si érem capaços d'enviar un coet a la Lluna, perquè per aquella època vam enviar un coet a la Lluna,
Si vèrem capaços de fer la proesa tecnològica d'enviar un coet a la Lluna i fer un home que es posés al peu a la Lluna i encara més d'enviar un coet que arribés fins a Marte, ostres, teníem que ser capaços de controlar l'economia. No tenia que ser més difícil. Era qüestió de tenir un ordenador molt gros, amb uns models matemàtics la mar de sofisticats, amb un munt d'equacions ben alimentats amb estadístiques, i de la mateixa manera que érem capaços de fer aquesta proesa tecnològica, controlar l'economia no tenia que ser més difícil, teníem que poder fer. I de fet, el meu director de tesis, ja vaig tindre la sort de tindre de mentor a George Dantzig, l'inventor de la programació lineal, fixeu-vos quin privilegi, però el meu director de tesis, que s'ha mort fa poc temps, es deia Lionel Stoleru, un professor francès, que havia fet una tesi sobre l'aplicació de la teoria del control òptim de Pontiagrin a la planificació econòmica argèlia. Que quan veus com està l'economia argelina avui, dius, Déu meu, que sarcàstic, no? La teoria del control òptim de Pontiagrin és la teoria matemàtica que permeteix optimitzar dinàmicament el moviment de la programació dinàmica, de la més sofisticada, amb règim continu, estocàstic i tal, no? I ell va imaginar que l'economia d'Argèlia, va dir, bueno, pues això és un sistema que té variables de control, té variables d'estat, té elements aleatoris i tal, es pot modelitzar, i va fer un model de planificació econòmica per Argèlia. I em va dir, tu pots fer alguna cosa semblant, i vaig fer una tesi doctorat en economia a la Complutense de Madrid, que val el que val, no és Harvard, evidentment, que es titulava Aplicació de la teoria del control òptim de Pontiagrin a la planificació econòmica. Per això et dic que no sóc un economista, perquè si ara mires la meva tesi és un munt d'equacions incomprensibles que igual serveix. Igual haguessin servit per una tesi en matemàtiques que en economia, d'economia a economia n'hi havia ben poca. Era l'aplicació al sistema econòmic d'un país, però el bàsic era l'instrumental matemàtic que hi havia allà dintre. I per tant jo dic, economista, no gaire, no? Perquè l'economia és una altra cosa que no l'aplicació dels matemàtiques a l'economia. És més, jo penso que els economistes han abusat de l'aplicació dels matemàtiques a l'economia, n'han abusat molt, i l'han convertit en una ciència una mica esotèrica i tan inútil, perquè penso que la sofisticació matemàtica que es fa de l'economia com a ciència és un divertiment una mica onanista. Està molt bé, produeix satisfacció amb qui ho fan, però la seva utilitat és bastant relativa, no? Per no dir que baixa. Bueno, però intel·lectualment era molt appealing. Era molt appealing. I que equivocats estàvem. Però que equivocats estàvem. És que pensàvem que si enviàvem un coet a Marte podríem controlar l'economia amb un model econòmetric la massa gran. No, no és el mateix. La gran diferència és que les partícules d'un gas no tenen expectatives. Les partícules d'un gas, tu els calentes i es comporten d'acord amb les lleis de la termodinàmica i no tenen expectatives, no saben el que els hi passarà i per tant no poden anticipar i no anulen l'efecte que tu fas sobre elles amb la reacció que anticipen del que els hi pot passar. No saben que al voltant de la tuberia els hi baixarà la pressió, són éssers inanimats. I els subjectes actius de l'economia tenen expectatives i reaccionen. I incorporar la seva reacció al model és el que és realment difícil, moltes vegades quasi impossible. I el tractar els éssers humans com partícules d'un gas és la perversió pseudocientífica de l'anàlisi econòmic. I jo me'n declaro culpable. Me'n declaro culpable, però no massa, perquè després vaig tornar a Espanya i vaig entrar en el món de la política que tu has descrit, que ara en fem massa. No sé si en fem massa o la fem massa malament. No sé si és un problema de quantitat o de qualitat. A mi em sembla que és més un problema de qualitat. Vaig tornar a la universitat, vaig introduir l'ensenyament de les matemàtiques a la Complutense de Madrid. Va ser un exercici difícil i dur, perquè encara que hagi criticat molt l'accés de l'ús de les matemàtiques en l'economia, també tinc que reconèixer que és una ciència sense un mínim de formalització, no és una ciència. I que un economista que no controli mínimament un aparell matemàtic, doncs no és un economista,
és un relator. No? I bueno, doncs vaig tindre un cert èxit com a dinamitzador de la docència. I després se'm va tocar anar al Ministeri d'Hisenda, com vostès saben, algun que ara se'n recorde, però fa molt temps d'això. Eh? I allí, fixi's, vam fer alguna cosa que ara tindria la seva gràcia. No? El meu ministre d'Economia era en Miguel Boyer, que era físic. Tampoc era economista. Jo, per almenys, havia estudiat una llicenciatura i havia fet un doctorat i una oposició a càtedra. Però ell res, ell era físic a pèl. I filòsof, encara pitjor, físic i filòsof. No? Però, vamos, l'economia havia estudiat per lliure, no? Però passava per ser un gran economista. Passava per ser un gran economista, un gran macroeconomista. En realitat, que en Pau Descanse era els rudiments de la termodinàmica aplicada a l'economia de la manera més brutal que es pugui imaginar, no? O sigui, però, com que ell era físic i jo era enginyer, es va mantenir molt bé. Em va entendre molt bé, em va nombrar secretari d'Estat i vaig estar secretari d'Estat d'Hisenda doncs, quasi 8 anys, que és un rècord històric. I després vaig estar continuant treballant amb la història aquesta de l'aplicació de les matemàtiques a l'economia, els problemes econòmics, i aquest llibre que diu el professor és un llibre on tracto d'explicar de forma matemàtica les coses que trobes a la realitat. Hi ha problemes de la realitat que tenen una estructura matemàtica subjacent. I la pots explicitar, la pots formalitzar i ajuda a decidir, però només ajuda, perquè al final l'economia és una ciència social, una economia, una ciència i política. I amb el que ens has explicat de tot el Banc Central i tot això, fixa't, a mi hi ha una cosa quan explico l'economia de la integració europea, que és el que em dedico ara. Recordo quan el Trichet, l'any 2010, deia no compraré deute públic grec i si el compro, en compraré molt poc, només 15.000 milions i sense que s'hi sàpigui, no? Sense que s'hi sàpigui, perquè estic violant el meu mandat. Està prohibit. No, bueno, el mercat secundari sembla que no. Secundari no, però directe. No, però ell es referia al mercat secundari, perquè és evident que el primari no, però a fi de comptes donàvem una mica el mateix, per baixar la pressió, comprant un mercat secundari n'hi havia prou. Però fins i tot això d'aquí semblava que no estava previst pels tractats, que estàvem violant el tractat, que això de generar diner per comprar deute públic era una violació del tractat, i llavors ho faré a poc a poc i sense que es noti, i dient que no ho tinc que fer. I jo li deia un dia, que estava allà, si precisament és tot el contrari. Si el que tens que fer és que s'hi sàpigui. El que tens que fer és que els operadors del mercat financer sàpiguin que el Banc Central està disposat a intervindre. Sense vergonya ni apuros. I tot el que faci falta. No una miqueta, no la punteta només. La punteta només de nit no serveix de res. Tens que anar a fondo, perquè és l'única forma de parar l'especulació. I sempre m'havia preguntat la mateixa cosa, i això podríem discutir. Si el que va dir el senyor Draghi, el juliol de l'any 2012. I will do whatever it takes to save the euro. Aquesta espècie d'abracadrava, frase màgica, meravellosa, que quedarà esculpida a la història de la ciència econòmica. No? Faré el que faci falta per salvar l'euro i cregui'm, serà suficient. Si això ho hagués dit el Trichet l'any 2010, potser ens haguéssim estalviat una part important de la crisi. Si en vez de deixar que l'especulació contaminés de Grècia, Espanya, Itàlia i Portugal i tal, hagués el Banc Central fet automàtica, immediatament, el que va acabar fent el senyor Draghi uns quants anys després, de forma massiva. Fixa't, el senyor Trichet deia que no podia comprar més de 15.000 milions. I quants en portem comprats? 80. Bueno, comprem ara 80.000 cada any. Ara comprem 80.000 i llavors no se'n podien comprar més de 15.000, perquè era anatema, era escandalós, era trencar els tractats, era... Bueno, doncs si ho haguéssim fet, i sembla que si s'ha fet ara s'hagués pogut fer llavors, no? O què és el que ha canviat? Els tractats són els mateixos. Què és el que ha canviat? El que ha canviat és la percepció política del problema. Si ho haguéssim fet llavors, segurament haguéssim evitat bona part de la crisi. Bona part de la nostra crisi és una crisi autoinfligida per un diagnòstic equivocat del problema i per una teràpia, a meu entendre,
també equivocada. A mi em va tocar estar amb l'equip que va negociar Maastricht i l'euro. Llavors no vaig portar cap model matemàtic, però sempre he tingut curiositat per saber d'on surt la regla del 60% de deute i el 3% de dèficit. No? És màgia potàgia o d'on surt això? No? I un dia amb més calma t'ho explicaré o us ho explicaré d'on surt i us faré un tip de riure. Llavors dèiem que la Unió Monetària faria convergir les economies europees. I ho dèiem, ens ho creiem. I en canvi les economies europees no han divergit mai tant com ara. Sí, l'euro ha sigut una màquina de fer divergir les economies europees. O almenys no hem sigut capaços d'utilitzar-la per fer-los convergir. Alemanya té un PIB que són 4 o 5 punts més que abans de la crisi i Grècia en té un que és 25 menys. Si veus el cono de divergència de les economies europees és esperbedor. Jo ara em pregunto per què dimonis nosaltres l'any 92 dèiem, ens creiem, que l'euro faria convergir les economies europees, que la Unió Monetària faria convergir l'economia. Quan hi ha tanta teoria que diu que al contrari, que això el que fa és que es penteja en una especialització i genera una divergència. Aquí difereix un poc, eh? Perquè la política monetària, a una unió monetària requeriria una convergència de polítiques fiscals que els estats nacionals no van voler fer. Aquesta és la causa de la divergència. Sí, si haguéssim fet una política fiscal complementària de la política monetària, no ens hagués passat el que ha passat, però ja sabíem tots com van fer la política monetària, que Alemanya no volia fer la política fiscal complementària, que per tant no n'hi hauria. Ho sabíem, i malgrat això ens van embarcar amb la barca, que potser les circumstàncies històriques eren els que eren i potser la història té alguna cosa de determinisme i no hi havia manera de no fer-ho, perquè hi havia la reunificació alemana i tantes coses més. Però el cert és que avui en dia ens trobem en una situació una mica fotuda, perquè jo no sabria què aconsellar-li a un grec. No sabria què aconsellar-li. O sigui, està clar que quan un país té un xoc extern com el que ha tingut Grècia, una disparitat dins d'una unió monetària de tipus federal, es mobilitzen transfers automàtics dins de la federació. I això a Europa no ho podem fer, no ho volem fer. I tampoc tenim l'instrument del tipus de canvi. No? Un país autònom modifica el tipus de canvi i s'adapta a noves circumstàncies. No ho podem fer. En una federació hi ha transferències automàtiques de renta. Aquí tampoc els tenim. Llavors, com es torna l'equilibri? Com es torna l'equilibri? Ara estàs donant un titular, eh? Que no sabries que recomanen els grecs. Pues, què vols dir? Que dones per fet que és possible que sortir-se'n els hi sigui una possibilitat probable. Almenys els 50. No, vaiguis tan lluny. Jo dius no que no això. Saps no sigui, no el 50%, faiguis... perquè si no, sapigués... Tampoc ho he dit. Dic, no ho sé, en el sentit de que si no hi ha una reestructuració del deute grec, si no hi ha una reestructuració del deute grec i l'únic que els hi oferim és una austeritat sense fi, pues francament, els hi vam prometre que els hi farim una reestructuració del deute. L'últim acord els hi vam dir, sí, els hi farem, firmen aquí que els hi farem una reestructuració del deute. I ara estic llegint que diem que de reestructuració del deute res. És que algú pensa que els grecs poden sortir del forat on estan ells sols amb aquest pes de deute que tenen a sobre? Pues no. Llavors, què els hi proposem? Què els hi proposem? Continuar així in secula in seculorum? Doncs no ho sé. La crisi, també m'he preguntat una cosa, que potser tu amb això, amb el sistema, que coneixes millor el sistema bancari que jo, la crisi va començar per Grècia. I llavors els alemans van dir el que van dir quan estàvem negociant Maastricht. Van dir, veieu? Ja us ho vam dir nosaltres. Els països del sud. Sou uns manirrotos, uns indisciplinats, no sereu capaços de mantenir la disciplina pressupostària, tindreu un dèficit excessiu i no respectareu les regles de Maastricht. I a més, de fer-ho, us hau enganyat. Però ja ho vam dir nosaltres que això passaria, perquè els alemans no volien de cap manera que nosaltres entréssim al euro. No ho volien de cap manera. Sempre me'n recordaré el que em va dir un dia un negociador alemà. Em va dir, vostè vol entrar a l'euro de veritat? N'està segur? Sap el que vol dir això? N'és conscient?
Miri, sap el que vol dir? Que entrarà la gàbia del lleó. Entrarà la jaula del león. Sí, sí. Tancarem la gàbia amb clau i tirarem la clau al riu. I quan el lleó s'enfade, vostè no podrà sortir corrents de la gàbia. L'analogia està clara. El lleó és la inflació. Vostès sempre han arreglat els problemes d'inflació devaluant. Vostès, inflació, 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 quan s'arriba un moment de l'stop, doncs es devalue i go, stop and go. Inflació, devaluació, inflació, devaluació. És la seva història econòmica. Vostès són uns indisciplinats, tenen estat clientelars, no recauten els impostos. Vostès no es poden sotmetre a aquesta disciplina perquè no seran capaços de suportar-la, ja ho veuran. I el dia que el lleó s'enfade i no puguin sortir corrent de la jaula, de la gàbia, em va dir, it's going to be very painful. Exactament. And it's going to be very painful because you will have to adapt by a depreciation of salaries and costs. And it has been very painful. L'alemà tenia molta raó. Ja ha sigut molt dolorós. Ara, la crisi va empezar per Grècia i els alemans van donar a la crisi la interpretació que ells ja tenien al coco. Això acabarà passant perquè els del sur són uns disciplinats, ho veieu, ja ha passat. Però si la crisi hagués passat per Irlanda, i la crisi d'Irlanda va arribar 2 mesos després, aquesta explicació de la crisi no l'haguessin pogut donar, perquè Irlanda tenia superàvit pressupostari. Irlanda no tenia cap problema fiscal. Era el país d'Europa amb menys deute públic i amb superàvit pressupostari. Per tant, la història del país del sud indisciplinat no hagués volgut. Si heu de buscar una altra narrativa de la crisi, i per tant segurament una altra teràpia. La cura de cavall que va fer Irlanda no la fem mai Grècia. Sí, però el problema no era el mateix que Grècia. No, Irlanda tenia un deute públic del 40% i un superàvit del 2,5%. És evident que no era el mateix problema. No haguéssim pogut donar l'explicació analítica de ha passat això per indisciplina fiscal. Haguéssim dit macrohipertròfia del sistema bancari, l'explicació hagués sigut diferent i, des de llavors, la cura d'austeritat no li treia ningú. Com a nosaltres no ens la treia ningú, perquè quan un país té un dèficit comercial de 10 punts del PIB, té que fer un ajust. Ens ho diguin de fora? O no ens ho diguin de fora. El Solskjaer era el campió de fer devaluacions. Sí. Era l'època vostra. Sí, però... Però... No, no, però... No, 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 si no... Si estic disposat a acceptar totes les crítiques. Però el Solskjaer no devaluava. El Solskjaer el devaluaven. El Solskjaer li van devaluar 3 vegades seguides. I vam estar a punt de sortir del sistema monetari. A punt vam estar, i a faltar el canto d'un duro. I també me'n recordo una cosa, i amb això acabo. Quan els anglesos van sortir, millor dint, no van sortir, es van fotre fora, jo me'n recordo al Consell de Ministres, al company amic Solskjaer, dient, als anglesos els anirà fatal. Fora del sistema monetari no hi ha salvació. Es menjaran la inflació i els dèficits. Nosaltres hem d'aguantar firmes aquí, no podem sortir. Els que surtin cauran pel precipici. I la realitat va ser que els anglesos els van estupendament bé. No sóc pel treure els grecs de la gàbia. Els anglesos els van anar estupendament bé a sortir. No, jo no els vull treure de la gàbia. El que vull dir és que així no poden continuar indefinidament. Nosaltres hem perdut 4 punts del PIB i la societat espanyola i catalana se'n queixa. Ara imagineu que haguéssim perdut 25 punts del PIB. Com estarim, no? I per acabar, de veritat, a mi el que em preocupa tota aquesta història de l'estagnació secular, que els economistes no es posen d'acord si és un problema d'oferta o de demanda, no? Si és el Gordon dient que és un problema d'oferta i el Somers dient que és un problema de demanda, que el tipus d'interès d'equilibri és negatiu perquè hi ha massa estalvi, i com que hi ha massa estalvi, no hi ha prou demanda i que han d'intervindre els estats perquè han de forçar la inversió pública, de lo contrari no s'equilibraran, i l'altre dient que no, que és un problema de caiguda de productivitat, etcètera, etcètera. El que és evident és que hi ha una part molt gran de la població dels països occidentals que tu has ensenyat amb el teu gràfic, els seus nivells de renta estan estancats o a la baixa.
el seu horitzó vital està boixer. No tenen perspectives de futur. El que els espera és incertesa, inseguretat, precarietat i baix salaris. Cada vegada més gent, tu també ho has dit. I això què és el que fa? Des del punt de vista polític, el que fa és que mine la confiança en les institucions i mine la confiança amb la societat. I això és el que genera el populisme. Una de les causes que genera el populisme. Això des del punt de vista polític. Hi ha un dilemma, que no sé com es diuen, hi ha un desilatge, com es diu en català, se desilatge, es desfà. Es desfà, es desfà. El vincle social es desfà. Que la joventut sense futur trenqui amarres amb el sistema. I busca solucions, com tu dius, potser serem pitjor que el que tenim, però el que tenim és prou dolent com per provar una altra cosa. I des del punt de vista econòmic hi ha un cercle negatiu, viciós. Com que no hi ha inversió, les empreses no anticipen una demanda futura més gran i per tant encara hi ha menys inversió i per tant hi ha menys demanda perquè distribueix menys renta i la gent que està precària a poc es va convertint en unemployable, que no se la podrà donar feina, sobretot quan vinguin els robots, i per tant tenim un problema polític major, que no ho arreglaran els economistes, perquè els economistes ja han demostrat que no han sigut capaços d'anticipar cap de les crisis que hem tingut. Cap ni una. No, no, cap de les crisis que hem tingut l'han anticipat. I per tant, no sé si hi ha massa política, estimat amic, potser el problema és que hi ha mala política. Però els problemes que tenim... Massa economista. No, massa economistes no. Saps quants economistes té el grup parlamentari socialista al Congrés? Dos. No n'hi ha massa. N'hi ha massa pocs. I per què això? Seria un altre tema. Però vull dir que el problema que tenim és fonamentalment polític. Es té que distribuir millor la renda. De lo contrari, els teus gràfics de desigualtat acabaran sortint per sota terra i si no es distribueix millor la renta no hi haurà prou demanda, si no hi haurà prou demanda no hi haurà prou activitat i la roda continuarà girant en sentit contrari a la història. No vull ser pessimista, però se m'ha escapat completament la tentació prometeica de fer un model matemàtic que controli l'economia. Afortunadament, encara hi ha gent que hi creuen amb això. Sí, encara hi ha gent que fa models d'equilibri general. Però tenim uns problemes grossos, grossos, que estan a la cruïlla entre l'economia, la tecnologia i la política, i d'aquí a la universitat teniu que treure gent preparada per fer front amb aquesta polivalència que demanarà el món de demà. Gràcies. Reflexió, discrepàncies, acords? Jo crec que el problema de fons de que aquí hi ha, en el que aquí s'ha explicat, pues és la pobresa, no? Tu has dit que entre països està disminuint la diferència, no? Però internament, dins de cada país, està augmentant la diferència entre gent. Les diferències de qualitat de vida, de recursos, etc. I jo me pregunto, això ho has dit per tots els països, suposo països de l'entorn occidental, Europa, etc. No? Me pregunto, les raons per les quals aquesta diferència augmenta dins de cada país és la mateixa entre en països diferents o cada país té unes raons molt diferents per les quals està augmentant la diferència interna en riquesa? No, carai, va tirar aquesta pregunta. La global no és europea, bàsicament és dels països asiàtics, que si de més els aconteres per la població que representen, qualsevol cosa passi a la Xina o a la Índia, té un impacte en la reducció dels indicadors de Gini globals enorme. Amb el tema de les desigualtats internes, es produeixen fenòmens pudules. Després farem part de defensa dels economistes, perquè en realitat el que diré demostraria també que els economistes amb aquest tema estem perduts. Però fins ara s'havia dit que la desigualtat interna es produïa, augmentava,
quan els països creixien. I era el peatge que havies de pagar per acceptar el creixement econòmic. Llavors, des del punt de vista rulcià, de justícia social, tampoc calia fer molts escarafalls, perquè si bé era cert, la desigualtat augmentava, hi havia més pobres amb el creixement econòmic, les bosses de pobresa s'alleugerien, llavors, des del punt de vista rulcià, mirant els pobres ara estarien millor que abans, per tant, el benestar hauria augmentat. Això és la visió típica. En aquests moments, en molts països, l'austeritat ha augmentat la desigualtat. O una cosa o l'altra. O és el creixement o és el decreixement. No pot ser que el creixement augmenti la desigualtat, i ja ho sentiríem, i que el decreixement també l'augmenti. També vull dir que ara que s'utilitza molt l'austeritat i les polítiques aquestes més conservadores com a element que alimenta la desigualtat, va un poc per barris, perquè per exemple, si en lloc de fer l'anàlisi de desigualtats en renta els féssim en riquesa, cosa que ara podem fer per exemple en l'enquesta financera de les famílies, que es fan a nivell europeu, no mundial, però a nivell de tota Europa, sabent que els que han aguantat millor la crisi en termes de patrimoni és la gent gran, que han deixat de ser pobres. Per tant, aquí tens una empenta de reducció de la desigualtat, entre altres coses, perquè tota la propietat la tenen, els que la tenen, amb una segona habitatge o amb la seva pròpia. En canvi, els deciles de renta alta, que estaven més exposats a la fluctuació dels actius no físics, sinó financers, aquests ara, relativament, han patit més. M'explico? Per tant, hi ha fenòmens d'austeritat o de creixement que poden fer que la desigualtat baixi. Poden acabar tots sent més iguals, però poden acabar sent més iguals de pobres, que ja m'ho diràs quin èxit. Per tant, l'indicador de desigualtat s'ha de mirar amb molt de cuidado, perquè primer, no estem segurs que sigui la desigualtat molt important, potser la pobresa. La pobresa és un concepte relatiu, no és el mateix això que feim a nivell global d'un euro al dia que el 60% de la mitjana, que és el criteri de Càritas en els països d'Espanya, per exemple. Per tant, això ho miraríem amb una certa cura. Però això és la debilitat dels economistes que com a científics socials interpretant coses. Que per això no calen matemàtiques, el sociòleg també té els mateixos problemes per identificar el que està passant. A favor dels economistes, a veure, hi ha economistes de tot el que l'hagi condicions, jo no tinc per què defensar la corporació perquè imagineu-vos a veure la Pompeu que hi ha de tot el que l'hagi condicions. Jo també vull dir que l'aproximació meu a l'economia és bastant de dret, jo em vaig llicenciar en economia i en dret, i l'interès meu en l'economia pública ve per la banda de l'administració pública, per això conec tants càtedres i amics d'aquest món jurídic, perquè l'economia és un instrument al servei del benestar de la gent. I la meva configuració del dia a dia, precisament, és que els economistes no haurien de fer abandonament deixant en els juristes, en els sociòlegs, en els politòlegs, el passar de la identificació del fallo de mercat, els àmbits en què ha d'actuar el sector públic, a la utilització dels instruments adequats per corregir el fallo de mercat. Perquè l'instrument és igual o més important que la teoria que identifica la fallida de mercat. Quan el Josep explicava perquè el Josep és un cas molt curiós, perquè és matemàtic que ha fet molta economia, però que parla malament dels economistes matemàtics. Malament no, és crític, ja parlo que està més malament que per als economistes matemàtics que, com dèiem, perdut lost in translation. Llavors, aquest pas, el recordo molt bé, l'època meva de Stanford vaig conèixer dues persones que jo havia llegit en els llibres de Mates. Recordaràs les condicions de maximització, no
materials, com Tucker, condicions, hi havia unes condicions que eren Barrow en Tobin Theory. A Barrow, és aquell que es va morir fa poc, i un dia dinant amb ell li vaig demanar, escolta, Barrow més en conegut, tu ets el... I també era un matemàtic. Però era un matemàtic que ha dit una cosa igual que el Josep, que tot el que ell sabia de l'instrument matemàtic era per millorar el benestar de la gent. I efectivament, Barrow, Premi Nobel i aportacions magnífiques per millorar el benestar de la gent. I l'altre, també té curiositat, perquè igual el coneixes de Stanford, era Alain Entobe. Alain Entobe, per més inri, estava a la Business School i és el mentor de molta de la política sanitària que s'ha fet, això que diu Managed Care, Managed Competition, els que els anglesos van copiar per fer les seves reformes. I Alain Entobe, un tio que deia, escolta, i el teorema que ara Alain Entobe diu, no m'ho demanis que no te'l sabia ni explicar. Per tant, gent que amb aspecte formal han entrat amb el cap molt formatejat des de l'enginyeria o la matemàtica, han entrat a l'economia, benvinguts, però també, repeteixo, benvinguts a l'economia, els que ja també ens han complementat la formació en dret. Per tant, és una invitació que faig també que vegem tota l'economia pública aplicada com a elements de política pública, com a elements de gestió. Més qüestions? Soy Emilio Lucia, catedrático de arquitectura de computadores. Yo quería hacerle al profesor Borrell dos preguntas. Cuando habla de los modelos económicos, me da la impresión de que, por lo poco que sé de economía, he estado en dos cursos nada más, lo que falla es el modelo de las personas. ¿No deberían intentar, juntamente con otras ciencias, hacer modelos más complejos de las personas, incluyendo precisamente comportamientos no determinísticos, comportamientos guiados por intereses, por razones políticas, etcétera, que realmente pudiesen acercarse más a lo que ocurre realmente en la sociedad? Esa es una. Y la otra es, si esos modelos no funcionan en la economía tradicional, en la economía abierta, en los sistemas de economía planificada, donde se supone que el individuo está más controlado, esos modelos tampoco parece que hayan funcionado porque han producido colapsos de los países. ¿Por qué en ese caso tampoco han funcionado? No se lo deberían preguntar los economistas. Si resulta que cuando controlan a las personas tampoco funcionan los modelos, ¿cuál sería la razón? Una pregunta interesantísima, ¿no? Una pregunta interessantíssima. Jo per vindre aquí l'única cosa que havia preparat és leer este artículo de Krugman, ¿Por qué los economistas hemos fallado ante la crisis? ¿No? Krugman és un premio Nobel de Economía que sin duda es más respetado en la materia que yo, que analiza por qué hemos fallado, reconoce que hemos fallado y por qué. ¿No? Vamos a ver, ciertamente la economía planificada ha sido un fracaso gigantesco. Lo que demuestra que el problema no es solo que no hay anticipaciones de los agentes incorporados en el modelo, porque en una economía planificada el agente está mucho más controlado que el consumidor libre del mundo occidental, sino porque la complejidad intrínseca de un sistema económico es muy probablemente imposible de poner en ecuaciones y que el modelo te diga cuánto tienes que producir de cada bien y a qué precio y en qué lugar. Este es un sueño de la razón, del que fuimos víctimas de algunos, un sueño de la razón que acaba generando monstruos, ¿no? Pero la idea de la planificación económica, es decir, hay una función de bienestar social que se maximiza a través de un modelo productivo que nos dice lo que hay que producir, cuándo, dónde, etc. Eso es un sueño de la razón, o sea, definir la función de utilidad social ya por sí es un acto político y luego poner en ecuaciones que fijen las restricciones de todo un aparato productivo de una economía moderna y compleja era ya imposible con las economías relativamente primitivas que teníamos en los años 60, digo relativamente primitivas comparadas con las que tenemos ahora,
mucho más sofisticadas, porque el proceso tecnológico ha cambiado muchas cosas. Lo que antes era un monopolio natural fácil de administrar, hoy ha dejado de serlo. Yo cuando era ministro de Telecomunicaciones, el monopolio natural de las telecos era bastante fácil, ¿no? Pero es evidente que cuando ya no es un monopolio natural y hay diversidad de productos y diversidad de actores, eso ya es mucho más complicado regularlo desde la mesa de un ministro que aprieta botones en un ordenador. Por lo tanto, yo creo que pretender que una economía pueda funcionar con un modelo planificado, creo que es un sueño monstruoso de la razón, lo cual no quiere decir que tengamos que renunciar a un esfuerzo prospectivo del futuro para marcar grandes líneas de desarrollo y de acción pública. Una cosa es decir, no, aquí está el modelo de la economía, ¿no? Y ponga usted los parámetros y le dirá lo que tiene que fabricar cada fábrica, cada día, de cada producto. No, eso es demasiado complicado. Pero eso no quiere decir que no tengamos que incorporar en la decisión política elementos estratégicos y no creer que el mercado es suficientemente bueno como para conseguir equilibrios naturales instantáneos. No lo es, y aquí lo dice Krugman, ¿no? Hemos creído excesivamente en la eficiencia de los mercados. Y a mí me da envidia, por ejemplo, el presidente de la República Francesa, que tiene un gabinete de análisis prospectivo de economistas, el último lo dirigía Jean Pisani-Ferry, que se ha ido con Macron, y que hacía un trabajo muy bueno de decir por dónde van los tiros. O sea, no hay que decir cuántos zapatos de color marrón de la talla 42 hay que producir en Kazajstán el miércoles a las 5 de la tarde, sino por dónde van los tiros. Y está claro que esa tarea prospectiva no se puede dejar al albur de las fuerzas cortoplacistas del mercado. De tota manera, un ingredient a afegir és que l'economia ara té una rama molt potent, que és la de behavioral economics, que és l'economia que mira el comportament. El que passa és que això requereix un instrumental i uns anàlisis que són pseudo de laboratoris, quasi. Me recordo molt bé la de la rata que me vas mostrar, Ignasi, en el seu dia, que és quasi de laboratori i que té una capacitat prospectiva també limitada. Una cosa és identificar com funciona la cosa i l'altra replicar-ho al futur. Krugman dice en este artículo que el Big Data va a cambiar las bases de la teoría económica, porque nos va a dar unos instrumentos que hasta ahora no tenemos para conocer los comportamientos del sujeto. Hasta ahora hemos modelizado un homus racionalis, ¿no?, que se supone que actúa siempre racionalmente maximizando una función de bienestar, que naturalmente no existe, porque todos somos la mar de irracionales en nuestros comportamientos. El Big Data, dice Krugman, permitirá eso que tú dices, introducir en el behavioral analysis un análisis de comportamiento sobre un conocimiento empírico de la realidad del comportamiento humano del que hasta ahora, desconocemos. No lo sé. No lo sé, pero estamos en las puertas de un nuevo mundo. Entre el Big Data y la robótica y la transición energética vamos a tener cambios de aquí te espero, que somos difíciles de anticipar y de prever, ¿no? Estamos muy mal de hora, ¿qué palabras hay de vida? Una breve respuesta. Es saber la opinión de la renta básica universal en este contexto de desigualdad que se ha planteado. En este escenario, ¿eso es viable? ¿Puede ser? ¿Tiene? ¿Es una solución? La meva resposta, per no fer-ho molt llarga, és que no. Perquè la renta bàsica, que hauríem de veure, a veure el contingut també, perquè uns parlen de renta de reinserció, altres parlen de renta mínima, bàsica, no sé què quiere decir, etc. Vull dir, voldria veure, però fixeu-vos que la renta bàsica, tal com està formulada en aquests moments, hauria de treure totes les prestacions, des de les pensions, la sanitat, l'educació. I jo no veig, des del punt de vista de la gestió pública, una renta bàsica que una volta donada, fixeu-vos, la donem a tothom, és universal, en el risc també. En el risc la recuperam a través de l'IRPF. Quants hi ha de risc que paguen l'IRPF?
I els pobres haurien de rebre aquesta renta bàsica, pensió monetària, i haurien de renunciar a totes les prestacions sanitàries, a tota la prestació en espècie que dona el sector públic. Jo això, encara que ho perganyéssim i féssim una arquitectura de model, no me crec la part de gestió pública. És un tema apassionant, apassionant, tant com el Big Data i tots els altres. Ara hi ha un debat a França extraordinari perquè hi ha un candidat que ha tingut el coratge o la demència de posar el tema sobre la taula. Un candidat, el candidat Amunt, del Partit Socialista, que ha tingut el coratge de dir, escolteu, cada vegada més el sistema productiu necessitarà menys mà d'obra, com ho fem per mantenir la gent viva, com distribuïm el valor afegit. Com el distribuïm, el valor afegit? Aquest és el problema. Produïm, produïm. I, escolta, com menys hores tinguem que treballar, hòstia, millor. El problema és com distribuïm el valor afegit. I sobre això hi ha molta confusió. Jo no estic ara, avui, a favor de la renta bàsica amb el sentit del cheque bebé de Zapatero. No? En el sentit de dir cada niño que nace 500 euros, aunque sea el hijo del señor Botín. No. Això em va semblar una botgeria en el seu moment i no estic a favor d'això. Sí estic a favor, i és una cosa que tenim que explorar i que els programes polítics tindrem que explorar més i que Espanya, ojalà, ho discutiguéssim, perquè a Espanya tenim un problema estructural amb això. Sí estic a favor de l'impost negatiu sobre la renta, que no és el mateix. No és el mateix, però la gent ho confon. Per què? Perquè hi ha massa gent a Espanya que està agafada a la trampa de la pobresa. Que el subsidi que té fa que no li interessi treballar. Perquè si treballa, perd el subsidi. I tenim... No interessa treballar amb economia formal. Sí, exactament. Però fins i tot amb l'economia informal, un cop que ha arribat al límit, ja... Bueno, sí, si és informal, si és informal, estic d'acord. Estic d'acord, estic d'acord. Un cop que és transparent, perd l'ajut. I el que guanya per transparentar no li compensa l'ajut que perd. I això tenim un problema estructural en aquest país, en algunes zones del nostre país, que no voldria mencionar per no ferir la sensibilitat de ningú, però que hi ha zones d'aquest país que després de 40 anys de democràcia continuen estant subdesenvolupades, malgrat els ajuts que reben, i en bona mida és debut al fet que hi ha la trampa de la pobresa. Com que jo tinc un subsidi, això m'ho diuen els meus amics, escolta, mira, quan arriba l'hora d'agafar, de recollir els olives, merda, ja he dit on és, quan arriba l'hora de recollir els olives, doncs no trobo ningú, perquè si no perden el subsidi. Llavors, un impost negatiu sobre la renda, de forma que jo li garanteixo a vostè que per sobre de la seva renta li afegiré una transferència fiscal perquè arribi en un mínim. No tingui por de perdre el subsidi pel fet de treballar. L'Estat li garanteix a vostè una renta mínima. Al senyor Botín, com que ja està per sobre, no li donem res. Però al treballador del camp, no, que no tingui por a treballar més del que treballi per cobrar el subsidi, perquè això no li farà perdre el subsidi. I si no arriba la renta mínima, llavors sí que li dono la diferència. I això és una cosa cibler, objectivada, amb un conjunt determinat de la població, affordable, del punt de vista financer, no cal trastocar tot el sistema d'ajudes públiques i tal, i serviria per desencallar algunes situacions que s'han creat als mesojornos europeus, on les ajuts han fet a la gent presonera de l'ajut i ja no els interessa sortir d'allí. Això sí que es tindria que imaginar. I a més seria relativament fàcil d'administrar i augmentaria la capacitat. No, fàcil no ho és, ja t'ho dic. Però la idea és correcta, perquè hi ha molts pobres que no fan declaració de renta. Claro, però vull dir que seria fàcil d'administrar amb l'envida que aquest pobre tindria interès a fer una declaració de renta. No? Bé, si us sembla, donada l'hora, sí que ha d'aflorar, com veureu, amb mi, molts temes en aquests últims minuts. Prenc nota. Veurem el format com convoquem i potser iniciem. Per exemple, tangencialment ha sortit la dada del tema de les pensions, quan tu dius que fem un 3,4 i trimestral, quan les pensions estan 0,25. I també hi ha una preocupació, que ja ho plantejarem després de casa del dinar, no? L'impacte en tot el que és l'envelliment. Pensem que Espanya està per sobre
el segon lloc d'envelliment, d'expectativa, perdó, de vida després de Japó, com això té un impacte molt fort en la sanitat. En la sanitat. Per tant, Espanya és el 32, per tant, hi ha molts temes connexos que han sortit ara i potser tractarem un monogràfic d'economia i problemàtiques reals, i que ens ho expliquin els experts economistes o similars o amb crítiques. Abans de res, seguim ja la rectora, arribant a l'anterior acte, dir-vos, l'ho promès, està ja el organitzat, si no falla res, el tercer diàleg per acabar. Hem acabat avui el trimestre, acabarem el 22 de juny, si tot va bé, el segon trimestre, el 2017, deleitant-nos amb llengua i literatura avui, amb Luis Alberto de Cuenca i José Manuel de Cuenca. Aquí us ho faig a la una, començarem una miqueta abans. La rectora té la paraula per fer la cuenta aquí davant, perquè així quedarà gravat. No us mogueu, no us mogueu, no us mogueu. Donava la cadira, eh? Que va, que va, que va. Hola. Bueno, jo, evidentment, primer de tot, disculpes, però això de les agendes funciona com funciona. I vinc, sí, però vinc d'un acte que ara comentava aquí també, molt espectacular. O sigui, vinc de l'acte del tancament del Congrés de Comissions Obreres amb el recanvi de titular, diguéssim, de secretari general, i he assistit a un míting dels anys. Bueno, el contingut era molt interessant, però era la flama, sí, plorant, la gent, una cosa, que m'ha xocat, m'ha xocat, vull dir, com es donaven les circumstàncies, no? Independentment de que era un discurs molt ben estructurat, vull dir que no discuteixo del discurs, sinó de l'ambient que hi havia en aquells moments allà, al Palau de Congressos així, o sigui, no sé quan hi cap, però hi cap molta gent, no? I bueno, per això no he pogut estar aquí. Dius realment que per mi és un honor tenir aquestes dues ponents aquí al costat, que us he sentit moltes vegades, amb diferents coses, i amb ell més amb l'economia, del medicament, de la salut i tal, vull dir, que compartíem un mateix orga a l'Agència del Medicament, que per cert ara estem amb tota la moguda de portar-la a Barcelona. No ho sé si ho aconseguirem, però ho intentarem. I per tant, i amb ell també, com polític, i després quan dones canya a la tele també ets bo, eh? Vull dir que... Per tant, és un plaer i un honor, i us ho agraeixo molt que hagueu acceptat venir amb aquest centre. Ja sé que tenim una directora molt insistent i que us ha convençut, és insistent. Jo us dono les gràcies a tots per haver vingut, espero que hagi sigut molt agradable, esperaré, com jo sé que s'ha gravat, a poder-ho escoltar, perquè m'interessa particularment. I sense cap dubte, possiblement, us invitarem a continuar aquest debat, perquè jo crec que hi ha temes molt interessants. I per una universitat, que ara estem amb el replantejament dels estudis, la revisió, en certa mesura, del que estem fent, perquè hem passat les acreditacions, i estem tots pensant cap on anem. Vull dir, i a vegades, quan escoltem alguns missatges de grans científics i de grans oradors, etc., jo se'm posa la carn de gallina, perquè em diuen que desapareixeran les ciutats, que creixeran unes coses que, a part d'això que l'aigua pujarà i també a Barcelona se'ns menjarà el canvi climàtic, no? I Menorca? I em diuen que cap de les titulacions que fem ara dins de 10 anys ja no servirà. Quan estem amb aquesta reflexió i justament qüestions com la pobresa, com els nous moviments socials, etc., els hem d'introduir, els hem d'entomar i hem de saber quin paper podem jugar com a universitats, que hem de formar els futurs professionals de la nostra societat. Per tant, hem de ser útils. Som una universitat pública i hem de ser útils. Escoltar això segur que ens pot ajudar també a reorientar
coses de les que puguem estar fent a les tecnologies, a l'economia, a les altres ciències socials o també a les ciències de la vida, no? I per tant, moltes gràcies a tots i a totes per haver-nos acompanyat i espero que també això us serveixi per quan tingueu que donar classes o tingueu que donar canya a les aules, que ens toca allò tenir-ho, us serveixi o sigui útil tot el que aquí heu avui après o heu conegut o algunes coses com a mínim haureu rediscutit amb el que vosaltres penseu, perquè algunes coses segurament ja les teniu molt estructurades. Moltes gràcies i fins la propera.